Hola a tothom, en aquest vídeo tractarem com es veuen els problemes quan hi ha una fracció dintre d'una altra fracció. Llavors, igual que ha passat amb altres vídeos on també hi havia problemes, també es seleccionaran en tres grups diferents. Càlcul de fracció, càlcul de la part i càlcul del total. Així doncs, comencem. Quan ens fan problemes a nivell d'intentar buscar la fracció, al final nosaltres el que tenim seria un enunciat tipus. L'any passat, una fàbrica de teles va lliurar 2/3 de la seva producció a les diverses fàbriques de roba de Catalunya. I va vendre 3/5 de la resta de la tela com a samarretes ja fetes. Amb el que hi va quedar, en van fer mocadors pel coll. Quina fracció de la tela es va destinar als mocadors? Per tant, què és el que hem de saber? Bàsicament, el que el problema ens pregunta és quina fracció de la tela es va destinar als mocadors. Per això, què és el que hem de saber? Quina és la fracció total? De forma que les dades que tenim quines són? Doncs que 2/3 de la producció total van ser destinades a altres fàbriques. Mentre que 3/5 del que quedava, és a dir, si nosaltres féssim un requadre, 2/3 seria el que es ven a fora a altres fàbriques com a tela tal qual. Però d'aquestes 3/5, és a dir, del que queda, aquest requadre d'aquí s'hauria de repartir en 5/5. I d'aquí n'agafem 3. 3/5 es van estar destinats a fer roba des de la pròpia fàbrica. Llavors, amb això, què és el que sabem? Doncs que 3/5 van per samarretes. I diu que la resta, és a dir, aquests dos requadres d'aquí que pinto en rosa, van ser destinats per mocadors pel coll. Quina és la fracció de la tela que es va destinar? Doncs per saber-ho, bàsicament, el que he de tenir en compte és com buscar un a dintre de l'altre. Aquest croquis, què és el que tenim? Doncs que 2/3 són el que ja va vendre, per tant només li queda 1/3. D'aquest terç hi ha 3/5 que es destinen a samarretes i 2/5 que es destinen a mocadors. Amb aquest esquema fet, què és el que obtenim? Doncs, si ho pensem així fredament, el que nosaltres hem de veure és a què equival aquesta banda d'aquí. Clar, com ho podem veure si realment això és una segona cinquena part d'un terç total? Doncs el que hauríem de fer seria repartir això en peces iguals. De forma que jo separaré aquest requadre i només m'interessa veure el número de roses versus la resta. Com ho podem comprendre això? Doncs fent 1/3 multiplicat per 2/5. Com nosaltres aquí, oi que tenim 15 peces en total, això seria el denominador, és a dir, el 3/5, i com només en tenim dues de roses, seria el numerador, que és l'1/2. De forma que, quina seria la nostra resposta final? Doncs la resposta final seria que la fracció de tela que es va destinar als mocadors és 2/15. Per tant, en definitiva, efectivament es destinen 2/15 de la producció en mocadors. Dit això, ja tenim el primer tipus de problema que ens hi trobarem. Anem amb el segon. Aquí tenim el segon tipus de problema, que és el càlcul de la part. Llavors l'anunciat diu això. L'any passat, una fàbrica de teles va lliurar 2/3 de la seva producció a les diverses fàbriques de roba de Catalunya i va vendre 3/5 de la resta de la tela com a samarretes ja fetes. Amb el que va quedar, es van fer mocadors pel coll. Si es van produir 90.000 metres quadrats de tela, quants metres quadrats van anar destinats als mocadors? Què veiem aquí? Doncs el que veiem bàsicament és una forma en la qual tenim igualment aquest esquema que teníem ja anteriorment. Però que hem de saber que el total de metres quadrats són 90.000 metres quadrats. Això són les nostres dades. De forma que el que farem serà intentar esbrinar quanta proporció hi ha aquí, com hem fet abans i ja hem descobert la resposta, però a més intentarem veure d'aquests 90.000 metres quants hi pertanyen en aquestes dues figures. Llavors, anem a fer els càlculs tal com els hem fet abans. Un cop tenim ja
els 2/15, que pertany a la fracció del que se li dedica als mocadors, ho multiplicarem per els 9.000. Què ho fem així? Perquè al final nosaltres el que volem saber és quan pertany cadascun d'aquests petits quadrats. És a dir, nosaltres volem saber a l'interior d'aquest rectangle a què equivalen metres quadrats. Llavors, un cop agafem interiorment només tenim un, descobrim quants en necessitem per 2. Llavors, per això és pel que fem aquesta divisió entre el 15 i després la multiplicació pel 2. Fem el càlcul. Així podem confirmar que efectivament 12.000 metres quadrats estan destinats a mocadors pel coll. Això ho escriurem aquí com una resposta. Un cop resol aquest problema, podem dir que efectivament ja podem saber com fer aquests tipus de problemes amb el càlcul d'una part. Però ara bé, ens queda saber el com veure els problemes per calcular el total. Així doncs, aquest és el següent. En aquesta última part, nosaltres estem veient com fer un problema amb el càlcul del total. I diu així: l'any passat, una fàbrica de teles va lliurar 2/3 de la seva producció a les diverses fàbriques de roba de Catalunya i va vendre 3/5 de la resta de la tela com a samarretes ja fetes. Amb el que hi va quedar, 1.200 metres de tela, van fer mocadors pel coll. Quanta tela van produir en total? Llavors, ara, quines són les dades que tenim? Doncs igual que abans, simplement se'ns deia que teníem aquestes fraccions. Després ens han dit que tot això tenia uns X metres quadrats en total. Ara se'ns diu que en aquests dos requadres d'aquí, que són els únics que fem servir pels mocadors, nosaltres tenim 1.200 metres de tela. Al tenir en aquest requadre 1.200 metres quadrats de metres de tela, podem dir, sabem que hi ha en total en els 2/15. 2/15 per què? Perquè ja havíem vist abans que 1/3 per 2/5 era el mateix que 2/15. De forma que, si sabem que en total els mocadors equivalen als 2/15, què podem dir? Doncs que en aquests 2/15 estan distribuïts els 1.200 metres quadrats. De forma que jo puc dividir això en un 15 per banda. Com ho faré? Doncs el 1.200 el dividiré entre 2. Sabem, doncs, que 1.200 entre 2 equival a 600 metres quadrats. Per tant, dintre de cada requadre individualment hi ha 600 metres quadrats. En això, ara l'únic que hem de fer és buscar de tots els quinzens, és a dir, això seria un dels quinzens. Saber quan hi haurà per 15 quinzens. Doncs l'únic que haurem de fer serà multiplicar els 600 per 15, obtenint així el resultat del número total de metres quadrats que s'han fet servir per elaborar aquesta tela. En aquest cas podem observar que la multiplicació de 600 per 15 dona 9.000 metres quadrats de tela. És a dir, que la producció que es va fer durant tot l'any en aquesta fàbrica va ser de 9.000 metres quadrats. Ho escriurem per aquí. I amb aquest ja podem veure els 3 tipus de problemes que ens podem trobar a l'hora de fer càlcul de problemes de fraccions, on dintre de la fracció hi ha una altra fracció. Així doncs, espero que us hagi servit i qualsevol altra cosa ens veiem en un altre vídeo.